Bon dia. Bon dia. Bon dia. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Bon dia. Deixem uns segons a tots els que esteu connectant, deixem uns segons per a algú que s'està acabant de connectar i arrencarem ara mateix. Perfecte. Alegra molt veure cares conegudes, eh? També alegra veure desconegudes, si és gent nova, vull dir que sempre és interessant. Molt bé, Melqui, així et veig. Hola, Isabel. Bon dia. Estem ja dels temes online, ja estem tots una mica saturats, però avui val molt la pena. Molt bé. Exacte. Bueno. Són i dos, si vols, Nil o Marta, si us sembla, podem arrencar. Vale, anem tirant, que també el Pau s'acaba de connectar, però així que anem fent. Perfecte. Perfecte. D'acord. Doncs molt bon dia a tothom. Jo sóc Marta Sánchez Bret, sóc Cluster Manager del Cluster de Salut Mental Catalunya i conjuntament amb el Cluster Catalonia Bio i MedTech Roots i el suport d'acció, doncs avui arrenquem amb molta il·lusió el projecte d'investigació d'oportunitats de negoci i mesura del valor compartit, que és una de les tendències doncs, més rellevants amb temes econòmics i sostenibilitat. I avui ho volíem compartir amb tots vosaltres, després d'haver fet alguna sessió inicial, que alguns de vosaltres ja heu estat, d'altres serà la primera vegada. Nosaltres, com a Cluster Salut Mental, doncs som un clúster que ens dediquem a la promoció de la competitivitat i l'empleabilitat, com són tots els clústers, tant pel sector de la salut mental com per l'envelliment i les neurociències. Som ara 65 socis d'aquests tres sectors i estem molt contents de rebre-us avui amb aquesta primera sessió. Dono la paraula al Melqui, que és el meu company de Catalonia Bio. Moltes gràcies, Marta. Benvinguts tots en nom de Catalonia Bio and Health Tech. Molt ràpidament, perquè la meitat dels que esteu aquí sou socis nostres o esteu en el nostre entorn, però per aquells que no ens conegueu, Catalonia Bio and Health Tech és el clúster o l'associació d'empreses i entitats de l'àmbit de biomèdic, de life science, a Catalunya, que actualment engloba més de 180 socis, empreses i entitats, en una etapa que seguim creixent, amb un pla estratègic que els propers 3 anys tenim moltes ganes de fer moltes coses, i una d'elles té a veure, evidentment, amb la sostenibilitat. No? Evidentment, tots som conscients, i avui ho remarcarem encara més, que la sostenibilitat no és algo que està a més, sinó que ha d'estar profundament arrelat en el que és l'estratègia de les companyies i de les entitats, i avui intentarem destacar aquest missatge. I fruit d'aquesta reflexió, nosaltres fa molt poquet, fa escassos 2 mesos, vam llançar un nou grup de treball de sostenibilitat on els socis puguin compartir experiències, coneixements, inquietuds, etc. I també aquesta és la primera activitat fruit d'aquest grup de treball que fem a compartir amb el clúster de salut mental. Serà aquest programa de valor compartit que avui llancem amb tanta il·lusió perquè esperem que sigui de la vostra molta utilitat per vosaltres i que sigui un gran programa per tots per aprendre. Nosaltres els primers tenim moltes ganes d'aprendre coses en sostenibilitat i en valor compartit i per això tenim moltes ganes de participar. Evidentment, donar les gràcies per un cantó al Cluster de Salut Mental per compartir aquest programa amb nosaltres, fer-ho conjuntament, organitzar-ho amb ells. Ja no és la primera vegada que fem coses amb ells i estem encantats de fer-ho i de fer-ho en el futur. I també per part de donar les gràcies a Acció pel seu suport finançant aquest programa. I després també, evidentment, a tots els companys de l'equip de Roots per tot l'esforç que estan fent i ajudar doncs, a que el programa sigui un èxit. D'acord? Res més. A nivell tècnic o a nivell de programa, tot i que ho teniu, doncs, dedicarem mitja hora a que els companys de Roots ens explicaran l'objectiu del programa, els continguts, etc., la càrrega de treball que suposa per vosaltres, què en podeu esperar de participar en aquest programa i després deixarem 30 minuts per preguntes i dubtes que podeu tenir tots els que ens esteu escoltant. A nivell tècnic, les persones que vulgueu fer alguna pregunta, doncs heu d'aixecar la mà, que es diu, doncs aquí baix teniu alguna icona per aquí baix que posa levantar la mano, doncs tu apretes allà i llavors podeu, diguéssim, anirem donant torn d'un en un en el torn de preguntes.
Per part meva, res més, i crec que dono la paraula al Pau Virtudes d'Acció, si està per aquí, que crec que sí, però ara no el veig. Estic per aquí, Melqui. Gràcies. Moltes gràcies. Com deia el Melqui, jo sóc el Pau Virtudes, sóc el responsable del que és el valor compartit a Acció. Em sumo a tot el que han dit tant la Marta com el Melqui, per tant, nosaltres ens sumem en aquest sentit, i m'agradaria donar-vos algunes pinzellades per a aquells que tingueu potser algun dubte de dir: hem de participar en aquest projecte que ens plantegen des dels clústers i des d'Acció? Com ho hem de fer? I m'agradaria comentar-vos algunes idees per a aquells que potser tingueu algun dubte, no? Primer, dir-vos que això no és cap invent, d'acord? El que estem fent nosaltres des d'Acció ho estem fent replicant en 10 clústers. Per tant, tots els finishers, nosaltres els finishers els diem els que acaben el procés, els que acaben el projecte en diem finishers. Tots els finishers que han acabat estan encantats i han obtingut uns nivells de satisfacció molt bons i han començat el camí cap al que és la transformació del que és la sostenibilitat en aquest sentit. Per tant, primer missatge, no és cap invent. Segon missatge, quan tenim una metodologia, que és el que anem a fer, a treballar una metodologia amb unes eines específiques com són les de B Corp, que són les que treballarem en aquest projecte, amb uns reptes, que això ho lliguem als reptes del clúster, i això és metodologia clúster, i som capaços d'aterrar aquest concepte estratègic del valor compartit amb aquestes eines específiques, doncs serem capaços de fer les coses millors, o un dels objectius també del projecte, intentar-ho de forma integral a tota l'organització, de forma holística, i això tant el Nil i la Farners us uniran repetint molt. Aquesta és una de les visions que ens agradaria treballar en el projecte, no? El tercer punt que m'agradaria comentar-vos també per engrescar-vos és dir-vos, com el Melqui apuntava, és: això té un cost. Aquest projecte pilot té un cost, d'acord? Però l'assumim des d'Acció al 100%. De tal manera que vosaltres us focalitzeu únicament i exclusivament en el projecte. I aquesta és la nostra voluntat. Us oblideu de justificacions, de papers cap amunt, papers cap a baix. Això ho gestionem nosaltres des d'Acció. Per tant, és una ocasió perfecta per aprofitar tècnicament el projecte, que és el que volem. I us allibereu d'aquesta llosa econòmica que ja l'assumim nosaltres. I per últim, m'agradaria també comentar-vos que això és un projecte que no pretén ser un projecte de greenwashing. Això no pretén ser un seminari avui i ens oblidem. Això és un projecte de transformació, és un projecte que treballarem indicadors, que treballarem mètriques, que treballarem oportunitats de negoci vinculades a la salut per tots vosaltres, i per tant requereix esforç, dedicació i temps, d'acord? I jo diria que és intensiu en temps. I això ens ho explicaran i ens ho desplegaran. Amb això no vull espantar ningú, al contrari, però dir-vos que aquí no anem a fer un seminari en concret. Això és una altra cosa. És un projecte amb una determinada durada, amb un temps i una dedicació perquè tingui sentit. Perquè al final això ha de ser creïble, i ho hem de fer creïble. I si ho hem de fer creïble, hem de posar colzes i ho hem de treballar, d'acord? Aquests són els quatre missatges que us volia llançar, i ja dono la paraula al Nil i a la Farners perquè expliquin àmpliament en què consistirà aquest projecte que us animem a que us sumeu amb tots nosaltres. Gràcies. Perfecte. Moltes gràcies, Pau. Vale, doncs moltes gràcies, Pau, Melqui, Marta. Al final, bueno, ens presentem primer. Nosaltres som Roots for Sustainability. Ens definim com una agència d'impacte social que ajudem a les organitzacions a fer aquesta transformació, diguéssim, cap a models de negoci, cap a pràctiques operatives, al final cap a una manera d'entendre l'organització més sostenible i amb més visió a llarg termini i de valor compartint dels grups d'interès. Nosaltres ens especialitzem en dues àrees, que és, primer, l'estratègia de sostenibilitat o valor compartit, i després l'impuls de les mètriques o sistemes de mesura dels resultats socials i mediambientals de l'organització, a part dels econòmics, de governança, etc. Per tant, el nostre equip estem jo mateix, que sóc el Nil Ibáñez, que estaré portant el projecte, i conjunt amb mi hi ha la Farners Miró, que també està per aquí, que és l'analista que està al peu del canyó del projecte. Farners, no sé si estàs per aquí. Hola. Ara sí. Vale. Sí, se't sent. Vale. I per últim estarà també el Raimon Puigener, que avui no podrà estar connectat perquè està tenint compromís,
però també estarà durant tot el projecte. Per tant, si us sembla, al final, com molt bé comentat tant el Melqui, Paula, Marta, al final la meva intervenció haurien de ser, són 10, haurien de ser uns 20-25 minuts com a molt. Intentaré ser molt concís, molt clar, anar als punts específics per tal que entengueu bé, diguéssim, de què va el projecte, quines implicacions tindrem, calendaris, etcètera, etcètera, els quatre punts clau. Al final, utilitzarem les slides de suport on veureu que hi ha contingut. No us preocupeu si en algunes no us dona temps de llegir-ho tot o directament al final us compartirem les slides perquè les pugueu llegir després, perquè les tingueu, perquè pugueu reflexionar. Al final, jo intentaré explicar els punts clau, que és el més important que ens quedem, i després tindrem 25, quasi 30 minuts o per fer preguntes, etcètera, etcètera, i poder resoldre tots els dubtes. Per tant, si em permeteu, us compartiré pantalla. Un momentet. Vale. Si em podeu confirmar que es veu bé. Sí, es veu bé. Estupendo. Vale, doncs, com bé sabeu, al final el projecte que estem impulsant és un projecte d'investigació d'oportunitats de negoci i mesura de valor compartit. És un projecte que fem amb dues classes de salut mental de Catalunya i Catalunya Biotech. Per tant, és un projecte compartit. I que al final, durant la sessió d'avui, l'objectiu d'aquesta sessió és poder, primer, informar-vos sobre els conceptes clau que treballem al projecte, és a dir, sobre la lògica amb la qual es basarà el projecte. Al final, tots sabeu que hi ha molts conceptes, que si sostenibilitat, que si RSC, que si valor compartit, que si estàndard X, que si estàndard Y, hi ha molts conceptes, intentarem, diguéssim, una mica baixar i comprendre exactament què és el que treballarem i per què ho treballarem. Segon, exposar els objectius, estructura de treball i beneficis del projecte de forma clara, breu i concisa, però perquè tots entenguem al final quins són, per què estem treballant això i com ho treballarem. I, per últim, exposarem calendari de treball i properes passes de la implementació i, per últim, també preguntes freqüents. Intentarem exposar aquests temes més tècnics o més de calendari, funcionament, etcètera, etcètera, per tal que tots entengueu una mica el nivell de participació o dels requisits de participació que comporta el projecte. Per tant, si durant la presentació us surt algun dubte, etcètera, etcètera, en principi esperem a la part de Q&A per tal de poder-ho resoldre, però si no, també es pot fer servir el chat. La Farnés està, també podrà contestar si surt algun dubte específic i voleu compartir ara, però si no, després. Per tant, quan parlem de valor compartit i sostenibilitat corporativa, al final el projecte ens diem oportunitats de negoci i valor compartit, mesura de resultats socials, però al final de què estem parlant? Quan parlem de valor compartit, al final, venim d'unes tendències, o tots som conscients que hi ha unes tendències que són creixents. Cada vegada el canvi climàtic és un element més prioritari, com tots sabeu, no només a nivell social de les notícies del que veiem, sinó cada vegada a nivell empresarial es considera ja com un risc de negoci, vinguis del sector que vinguis i siguis del sector que siguis. Cada vegada es considera més com un factor, la sostenibilitat es considera com un factor impulsor de cara a la visió de l'inversor. Cada vegada ja deixem de parlar tant de valors sostenibles, de coses menys tangibles, i les empreses comencen a veure com això ho poden permear en el seu negoci, com ho poden fer més tangible, com ho poden impermear en les seves operacions, productes, serveis, etcètera, etcètera. Cada vegada hi ha més empreses que defineixen metes de sostenibilitat a curt, mig, llarg termini. I, per últim, cada vegada aquests esforços en sostenibilitat es veuen més recompensats amb més acceptació al mercat, millora l'atracció del talent, millora la rendibilitat, etcètera, etcètera. Per tant, estem parlant d'una tendència que ja no és una moda, sinó que s'està deixant clar que és algú permanent, que és algú que afectarà les empreses en el curt, mig i llarg termini, i que serà clau perquè una empresa o una organització es pugui sostenir al mercat i pugui tindre una reputació. Quan parlem de valor compartit, al final ens referim a la teoria de Michael Porter, que ell ens parlava que al final a llarg termini no hi hauria d'haver un trade-off entre el valor que una empresa o una organització crea per necessitat i el valor de negoci que crea l'empresa o l'organització. Per tant, quan estem parlant de valor compartit, al final no estem parlant de res més que de l'alineació del valor social i mediambiental amb l'alineació del valor per al negoci o per a l'organització. Bàsicament és aquelles oportunitats de negoci que ens maximitzen el valor competitiu de resoldre els reptes socials i o mediambientals. Això, en aquest senzill missatge ja ens diu que segurament moltes de les coses que fem ja tenen valor compartit. Al final, a totes les empreses que esteu aquí sou o esteu relacionats d'alguna manera amb el sector salut, un sector de clau clara social i d'una vessant social. Per tant, en aquest sentit, hi ha moltes coses que fem que ja integren el valor compartit. Per tant, aquest projecte no només estarà basat en inventar noves coses o en crear noves oportunitats, sinó també
mesurar el que estem fent, reconèixer el que estem fent, categoritzar-ho bé, entendre quines són les coses que s'alineen i que ens faran ser més sostenibles a llarg termini, però també complementar-ho amb aquesta visió holística que treballarem durant tot el projecte. Per tant, quan estem parlant de valor compartit, estem parlant d'un canvi de visió. Passem d'una visió, diguéssim, la visió que dominava més el segle XX d'aquest valor unit per l'accionista, diguéssim, com la línia del rendiment màxim, dels beneficis màxims com a dogma final o com a objectiu final, i passem al valor compartit pels grups d'interès, a considerar l'empresa i l'organització com un actor central de generació de valor social i mediambiental i econòmic per tots els seus grups d'interès, ja siguin treballadors, comunitat, accionistes també, clients, proveïdors, etc. Per tant, quan estarem treballant amb aquest pla de valor compartit, ja veureu en quins blocs de treball ho durem a terme, no només estarem parlant, diguéssim, d'aquesta situació de valor econòmic o de social i mediambiental a clients o per l'empresa, sinó que incorporarem aquesta visió holística del valor que generem a tots els grups d'interès. Per tant, quan parlem de sostenibilitat i quan parlem del valor compartit, no estem parlant d'iniciatives puntuals que no estan relacionades amb el negoci. Per exemple, sempre fiquem aquest exemple, que Coca-Cola faci un concurs de redacció, el que fa anualment, està molt bé, però això no està relacionat amb fer begudes ensucrades. Al final, nosaltres el que parlarem és com a través del negoci, com a través de l'activitat de l'organització, podem impulsar aquesta creació de valor social i mediambiental, podem fer alinear tota aquesta generació de valor per tal de posar la sostenibilitat al centre de la presa de decisions. Per tant, quan parlem de sostenibilitat, de què parlarem? Parlarem d'incorporar aquesta visió holística de l'entorn de la sostenibilitat en el nostre entorn per tal de fer-nos més competitius, adaptar-nos més fàcilment a potencials riscos i al final ser més sostenibles a llarg termini, que és el que parlem. Incorporar la gestió d'aquests riscos socials, mediambientals i econòmics, tant des de la visió del negoci com des de la visió de l'operativa, cadena de valor, comunitat, etc., per ser més competitius i ser més sostenibles a llarg termini a la vegada que generem valor compartit per tots els nostres agents d'interès. Aquí teniu diferents exemples des de diferents maneres de treballar-ho, des del producte, el servei, el consum energètic que tenim, el codi ètic que podem tenir, la relació amb els treballadors, amb els proveïdors, etc. Al final, treballarem aquest ampli, diguéssim, ventall d'opcions, de maneres de treballar el valor compartit i d'integrar-ho en cadascuna de les fases de la nostra organització i tindre una visió transversal sobre com generem un valor sostenible o com generem un valor compartit. Per tant, una mica, diguéssim, havent explorat aquests conceptes, diguéssim, o havent entès una mica millor quina és la base conceptual sobre què treballarem i quina és la idea que volem, diguéssim, impregnar l'organització per acompanyar aquest procés de transformació cap a la sostenibilitat. El present... Perdoneu, no sé si sóc jo, però no ho estic sentint bé. Ho esteu sentint bé? No, no sé. Vale, dic que a veure si sóc jo. Gràcies. Hi ha algú que té l'àudio obert, si no m'equivoco? Nil, és que no se't sentia massa bé. Fins fa un moment no se't sentia massa bé, no t'hem pogut seguir. Perdoneu, torno a començar aquesta slide, Farnès? Sí, aquesta slide, si pots tornar a repetir breument, perquè s'ha de tallar. Perfecte, vale. Doncs bàsicament al final està comentant que el que treballem en el projecte pilot es basarà en dos blocs de treball. Un primer bloc de treball més a nivell sectorial, que es basarà en, primer, la reflexió sobre el valor compartit i més aquesta sensibilització sobre aquest concepte de forma més profunda per tal d'entendre com ho podem integrar a la nostra organització. I un segon objectiu d'identificació i priorització d'oportunitats de mercat de generació de valor compartit. Aquests dos blocs es treballaran de forma col·lectiva i, per tant, també seran un bloc de treball on hi haurà menys implicació, però que també serà, diguéssim, al final, amb beneficis més col·lectius per tots els assistents del clúster. I, per últim, treballem un segon bloc de treball, un bloc estratègic més a nivell individual, on treballarem la mesura dels resultats socials i mediambientals. És a dir, us intentarem capacitar en aquesta avaluació dels resultats socials i mediambientals de la vostra organització. Per tant, ara breument entraré una mica en cada bloc de treball per explicar exactament què farem en cadascun d'aquests. Com bé comentava, el primer bloc de treball, aquest que es basa en un treball més, diguéssim, col·lectiu a nivell sectorial, es basa en dos objectius. Primer, la reflexió sobre el valor compartit i, segon, la identificació i priorització d'oportunitats. I això com ho treballarem? Ho treballarem al llarg de quatre fases.
una primera fase que serà interna, que treballarem durant aquests mesos d'estiu, que és primer farem una anàlisi documental del sector, on farem aquesta búsqueda d'informació rellevant del clúster, d'estàndards internacionals rellevants de sostenibilitat, per tal d'identificar i una mica categoritzar aquestes línies d'acció en sostenibilitat que el vostre sector hauria de començar a treballar. Tot això desembocarà en una sessió de formació i treball amb els associats o amb els participants per tal de poder començar a idear, primer sensibilitzar i després poder començar a idear aquestes potencials oportunitats, reptes, riscos de valor compartit. Al final és poder identificar allò que us preocupa, allà on creieu que us heu de moure, una mica també presentar-vos com creiem que està el mercat, per tal de poder fer un treball col·lectiu i identificar els reptes sectorials més clars en temes de valor compartit i sostenibilitat, per tal de poder començar a enfocar aquesta identificació d'oportunitats de negoci. En un tercer punt, treballarem des del punt de vista de les entrevistes amb agents del sector. Al final seleccionarem 6, 8, 10 agents més o menys per tal de fer entrevistes més individuals on acabar de confirmar aquestes tendències que haurem identificat al primer taller de treball. I per últim, en base a tots aquests inputs que haurem anat tenint de vosaltres, farem aquest anàlisi de resultats sectorials globals per tal de desenvolupar un informe final on hi haurà les oportunitats identificades, el marc lògic i l'estructuració de les oportunitats, un benchmark de referència, etcètera, etcètera. Per tant, no només tindreu aquestes oportunitats, sinó que tindreu tot el marc lògic i el marc, diguéssim, més estratègic de treball sectorial i, per últim, un benchmark de referència que ens dirà quines són les principals tendències de mercat. Per tant, quan parlem de nivell de participació en aquesta primera en aquest primer bloc de treball, aquí estem parlant d'un nivell de participació que només us requerirem que vingueu, participeu puntualment al taller de treball que us aniran avisant perquè pugueu vindre i participar. Al final seran tallers de treball on serà una hora més o menys de sensibilització, capacitació, i després una hora i mitja de dinàmica, networking, etcètera, etcètera. I per últim, com molt, alguns de vosaltres donarem participació en entrevistes qualitatives i per últim hi ha el taller de tancament sectorial. Al final és un bloc de treball dintre del projecte on us requerim menys de la vostra participació, però també al final els resultats són més sectorials i seran de valor per tots. Per tant, com bé veieu, aquí teniu més o menys els calendaris aproximats. La primera sessió seria el 30 de setembre amb aquest taller de treball i ideació. I a partir d'aquí ja continuaríem amb les següents fases. Per tant, quins són els resultats que podem esperar i els beneficis que podem esperar d'aquest primer bloc de treball? Primer, la identificació dels objectius i mètodes de generació de valor compartit, és a dir, com s'estructuren les estratègies sectorials per generació de valor compartit i com vosaltres les podeu aprofitar per generar més valor per a la vostra organització. En un segon punt, tot aquest treball de sensibilització i transferència de coneixement que rebreu si no participant als tallers que anem fent. En un tercer punt, identificació de tendències, reptes, oportunitats. Per tant, no només serà un treball estratègic a nivell, diguéssim, podríem dir teòric, sinó estarà molt basat en els reptes, les preocupacions que vosaltres traspasseu i les solucions que nosaltres li podem donar o que veiem que existeixen al mercat o línies que podríeu començar a desenvolupar per tal de fer avançar les vostres organitzacions. I per últim, la proposició documentada de més de 10 projectes de generació de valor compartit col·laboratius a impulsar conjuntament amb el clúster, altres empreses, etcètera, etcètera, per tal de tirar endavant una mica tot aquest treball en valor compartit. Com veieu, és un projecte molt basat en la creació de sensibilització, capacitació, identificació d'oportunitats. Per tant, és la primera passa o és el primer bloc per tal de començar un camí tant individual com col·lectiu cap a la sostenibilitat i cap a la generació de valor compartit. Aquí teniu diferents casos d'èxit de pilots anteriors, des de la categorització de kits, fins a cas pràctic d'identificació d'oportunitats d'Indescat, el packaging cluster, algun projecte que ja s'ha tirat endavant en temes d'estandardització de l'etiquetat d'envasos, etcètera, etcètera. Per tant, aquest és el primer bloc de treball, era el bloc de treball més a nivell sectorial i que al final requerirà una participació menys significativa o és una participació més puntual on podeu vindre a participar, etcètera, etcètera. I després, el segon bloc de treball que desenvoluparem en el marc del projecte. Després veurem en el calendari com aquests dos blocs de treball es coordinen. Al final els desenvoluparem més o menys de forma paral·lela. No hi haurà cap problema. És a dir, primer serà el primer taller de treball, després comencem amb el tema de mesura. Tot això s'ho explicarà i tindrà molt fàcil per tal de coordinar-vos-ho. Però aquest segon bloc de treball, que és el bloc de treball de mesures, resolucions dels límits mentals, al final és un bloc de treball que encara que ho farem de forma col·lectiva, té uns beneficis i un treball més a nivell individual, ja que al final us capacitarem individualment en aquesta avaluació de resultats socials i mediambientals. Farem tallers de treball col·lectiu, però al final el treball de mesura haurà de ser individual i tindrà resultats per cadascuna de les empreses o organitzacions que participin. Per tant, aquest segon bloc de treball és un bloc de treball
més intensiu i que té dos objectius principals. Primer, motivar aquesta transició, és a dir, acompanyar cap a aquesta transformació empresarial i estratègica, però segon, oferir l'estàndard i les eines de gestió de B Corp, que és un estàndard que ara veurem, com a elements de mesura i millora contínua d'aquesta integració a la sostenibilitat. Per tant, no només serà un treball de capacitació en aquesta integració de la sostenibilitat i la mesura, sinó que també donarem suport global en aquesta compleció d'un primer diagnòstic de les eines B Corp, que ara veurem exactament quines són, però no només serà un projecte de mesura de... Ho simplifico, però serà un projecte de mesura d'omplir un qüestionari i tenim un 9 sobre 10 i ja està, sinó que la gran gràcia d'aquest bloc de treball és el tercer punt, que és identificar aquelles recomanacions agregades i globals de millores, és a dir, allò que podem millorar i implementar en les diferents àrees d'avaluació que ara veurem que integra l'estàndard. Per tant, no només serà capacitació i diagnòstic, sinó la part més important és sobretot aquesta identificació de millores que fem per tal que pugueu avançar cap a un model més sostenible i que tingueu més o menys un full de ruta per poder-vos crear el vostre pla d'acció, per poder identificar les accions que voleu implementar i poder continuar avançant, tant a nivell de negoci com a nivell d'operacions, o cadena de valor, o acció amb la comunitat, etcètera, etcètera. I, per últim, extraurem resultats agregats, bones pràctiques, lliçons apreses, etcètera, etcètera. Per tant, de forma molt breu, quan estem parlant de la mesura, sempre, ja m'he referit un parell de vegades, utilitzarem l'estàndard B Corp. Al final, la certificació B Corp és un moviment global de persones i organitzacions que fan servir la força dels negocis per generar un impacte positiu a la societat. Què vol dir això? Que al final són empreses que entenen l'empresa o la manera de fer negocis per tal de, diguéssim, fer un retorn a la societat i que els negocis, com bé parlava abans, haurien d'anar alineats amb aquesta generació de valor social i mediambiental. Per tant, quan parlem de B Corp, no estem parlant d'una certificació com moltes que coneixem que ens parlen de productes i processos. Per exemple, tenim els temes de Fair Trade, FSC, temes d'eficiència energètica, etcètera, o altres sobre més específics del sector de la salut, sinó que aquí ens parla de bones empreses, és a dir, sortint del marc de productes i processos i la certificació, l'estàndard B Corp, ens permetrà avaluar i mesurar i millorar el nostre impacte com a empresa, com a un tot, amb aquesta visió transversal. L'estàndard B Corp no només és una certificació i aquest no serà l'objectiu principal del projecte, sinó que l'objectiu principal del projecte serà utilitzar l'estàndard i les eines com a eines de gestió. Al final, tenim dues eines, el B-Impact i les Dejection Manager, que no veurem, que les utilitzarem perquè ens ajudin a gestionar i a mesurar aquelles àrees en les quals ja tenim un bon acompliment social i mediambiental i identificar aquelles en les que necessitem millorar. Actualment, aquí fiquem més de 100.000, però crec que ja estem a prop de més de 150.000 empreses i organitzacions de tot el món utilitzant l'eina de gestió, el BIA, però només aproximadament unes 3.000 llargues, quasi 4.000, estan certificades. Per tant, què ens diu això? Que és un estàndard rigorós, és un estàndard ambiciós i que ens marca el camí dels més alts estàndards socials i mediambientals que puguem trobar a la nostra economia. Però, com bé comentava, al final, el ser un estàndard tan rigorós, això ens fa que, com a output d'aquest projecte, no puguem dir que serà la certificació. La certificació, nosaltres sempre diem que és una recompensa a mig llarg termini i que només està, això sí que és veritat, només està disponible la certificació per a aquelles empreses for profit. L'eina de gestió la podrem utilitzar tots, siguis non-for-profit, siguis for-profit, siguis fundació, etc., tinguis la característica que tingui, però la certificació en últim punt només és per a aquelles empreses for-profit. No obstant, com que el projecte es basa en aquesta eina de gestió, tots us podreu beneficiar de fer aquesta mesura de compliment social i mediambiental, identificar millores, etc. Per tant, ens hem de quedar que l'objectiu d'aquest projecte de mesura és en si el procés de diagnòstic i avaluació de les millores. Per tant, com bé comentava, al final tenim més de 3.821 empreses B Corp, més de 150 sectors, per tant, és un estàndard multisectorial, més de 74 països és multigeogràfic, però amb aquest mateix objectiu comú. A remarcar, també l'estàndard B Corp és tant per a empreses grans com per a empreses petites. És un estàndard que és molt, molt flexible en el sentit que quan s'avalua una empresa petita té menys preguntes, molt més ampli en comparació que quan s'avalua una empresa gran. També van canviant les preguntes en base als sectors. Per tant, encara que sigui un estàndard transversal i ampli que ens permeti avaluar, diguéssim, tot tipus d'empreses, també s'adapta a nosaltres i a les nostres característiques per tal que sigui un procés eficient de mesura, identificació i millores. Beneficis de convertir-se en una B Corp o de treballar amb l'estàndard B Corp. Des de protegir legalment la nostra missió. Al final ens parla d'aquesta protecció de la generació de valor cap als agents d'interès. Alinear els comerços amb els valors de l'empresa, edificar els valors de l'empresa al centre i alinear les nostres relacions amb proveïdors, clients, etc., amb aquesta visió d'impacte positiu i sostenibilitat. Participar d'aquesta veu col·lectiva que promou
canviar el model d'empresa o d'organització tradicional, gaudir d'aquestes eines de mesura d'impacte, mesura, gestió, millora, tindrem un benchmark de performance, etc. I, per últim, formar part d'aquesta comunitat global d'empreses que estan buscant utilitzar la força de negocis per generar un impacte positiu. Per tant, quines dues eines utilitzarem? Utilitzarem una eina principal, que és l'estàndard B Corp, que és el B Impact Assessment, que és l'eina central de l'estàndard i que ens permet, al final, recollir pràctiques i indicadors associats a aquests interessos per monitoritzar el valor social, mediambiental, econòmic i de governança que generem cap a cadascun d'aquests agents d'interès. I per, en un segon punt, això les empreses que estiguin disposades també, utilitzarem l'SDG Action Manager, que és una eina que ens permet mesurar de forma quantitativa la contribució que fem nosaltres als diferents ODS i també identificar millores per tal de contribuir de forma més positiva. Per tant, quan parlem de la primera eina, el B-Impact Assessment, que és l'eina central, és important remarcar que és una eina que no només ens parla d'indicadors específics, sinó que també ens avalua les bones pràctiques. És una eina que ens avalua tant les operacions, és a dir, com fem les coses en el dia a dia, com gestionem els nostres treballadors, clients, el nostre impacte mediambiental, la nostra cadena d'aprovisionament. No només ens mesura això, sinó també que ens recompensa allò que fem a través del nostre model de negoci, és a dir, l'impacte que generem a través de la nostra activitat. Això ho mesura a través de 5 diferents àrees: governança, treballadors, comunitat, medi ambient i clients. I, per últim, es dona diferents funcionalitats. És una comparativa multisectorial, identificació de millores, com hem parlat, certificació pel cas que una empresa ho vulgui, depenent molt de la situació, de la puntuació que comenci, de les expectatives de treball que tingui, però al final és un treball més a llarg termini. I, per últim, l'alineació multiestàndard. Això és un tema nou, però cada vegada més l'estàndard B Corp s'està alineant no només amb els ODS, sinó també amb altres estàndards de sostenibilitat, com pot ser el GRI, que és més de reporting, el tema de l'IRIS, dels indicadors IRIS, etc. Per tant, això respecte a la primera eina. Respecte a la SDG Action Manager, és més senzilla i és una eina que utilitzarem com un addendum al projecte, però bàsicament ens permetrà, diguéssim, medir la nostra contribució a diferents ODS específics. Això ens ho farà saber a través de diferents categories. El model, la contribució que fem als ODS és a través del model de negoci, les operacions, cadena de provisionament, acció col·lectiva i llibertat. Per tant, ja per tancar, diguéssim, aquest bloc, al final, quan parlem d'aquest segon bloc de treball, seran unes activitats diferents. Al final farem un primer taller de treball col·lectiu per tal de capacitar-vos sobre aquestes eines, que serà el 14 d'octubre. I aleshores, un cop ja entenguem com funcionen les eines de forma més profunda, entenguem què hem de fer, procedirem al procés que vosaltres haureu de completar les eines de forma individual per cadascuna de les vostres organitzacions. Aquest és el procés més intensiu, on us demanarem més participació. Calculem que pot ser entre 4 a 8 hores per a empreses petites i més de 10 hores per a empreses mitjanes o grans. Al final depèn molt de l'estructura de l'organització. Al final, si és una organització que té la informació molt ben recollida, centralitzada, etc., ho serà molt més fàcil que no si és una organització que té els departaments molt desconnectats, etc. Al final, depenent de la capacitat de... Si, per exemple, ja estem acostumats a fer reporting de temes socials i mediambientals, serà molt més fàcil que no, que si no ho hem fet mai. Però, bàsicament, aprofitarem aquest procés d'un parell de mesos perquè pugueu omplir les eines. No ho fareu sols, ho fareu acompanyats d'un seguiment que us donarem nosaltres a través d'open calls de seguiment i resolució de potencials dubtes, on ens juntarem tots i plantejarem dubtes, etc., per tal de continuar. Tot per poder arribar a un segon taller de treball on treballarem de forma preliminar els resultats i començarem a identificar, no només és a dir quins resultats tenim, que és el primer punt, però sobretot la gràcia del projecte és com continuem a partir d'aquí, quins usos li donem, quins usos en millora d'operació, quins usos en millora de desenvolupament de negoci, de diversificació de negoci, quins usos de millora en termes de comunicació, com comuniquem tots aquests resultats i tot aquest impacte positiu que generem. I per últim, tot això acabarà amb un informe final complementari. El primer, que ens presentarà, serà més específic per a aquells socis que participin en aquest segon bloc de treball, però al final ens basarà, ens dirà els resultats agregats, les millores que hem identificat i ens donarà diferents recursos addicionals per tal de continuar amb aquest camí cap a la sostenibilitat. Una altra vegada, al final, aquests projectes, tant el d'oportunitats, que és més sectorial, com el de mesura, estem ficant els primers blocs de treball. A partir d'aquí, és un primer pas per continuar amb aquest treball i continuar desenvolupant la sostenibilitat. Però serà, al final, sempre que comencem, és molt important fer un diagnòstic, saber on estem, per tal d'identificar les millores i poder continuar caminant. Per tant, com a beneficis dels resultats del projecte, no només la capacitació que ja hem parlat sobre el moviment i l'estàndard B Corp i els usos de les eines de mesura, sinó també identificar els nivells de maduresa de la nostra organització en termes de sostenibilitat, junt amb la identificació de millores estratègiques i operatives.
tindrem un directori d'empreses B Corp amb models de negoci impacte significatius identificat. Per tant, no només tindrem el nostre resultat, sinó també tindrem aquelles empreses més destacades en el món B Corp en termes del nostre sector i quins models de negoci desenvolupen d'impacte que potser podríem integrar. I per últim, com a output i sobretot en base a l'informe final, tindrem diferents recursos per tal de crear inclús el nostre pla d'acció en sostenibilitat i poder definir un relat de comunicació en base a aquests resultats. Per tant, una mica, diguéssim, perquè veieu al final com aquests dos blocs de treball s'estructuren, primer començarem amb el primer bloc de treball, aquest més sectorial, i farem el primer taller de treball de valor compartit, que això serà, diguéssim, el 30 de setembre, si no m'equivoco. A partir d'aquí, continuarem amb les entrevistes del primer bloc de treball, però ja començarem el segon bloc de treball, que és el bloc de mesura. I a partir d'aquí farem el primer taller de treball amb B Corp, que serà el 30 d'octubre, si no m'equivoco. Farem el procés de complementació de les eines, a desembre farem el segon taller de treball i ja per últim ho tancarem tota la vegada fent un taller de tancament. Per tant, seran dos blocs de treball paral·lel. Com bé sabeu, el primer és de participació més puntual i us animem a que participeu els màxims que vulgueu, ja que pràcticament no hi ha límits de participació. O si no ho gestionarem, però al final és a dir, és un taller de treball més obert, doncs serà una sessió dinàmica, participativa, etcètera, on tindreu a participar. Però sí que passa un bloc de treball, les places són més limitades i que al final és un acompanyament més individualitzat, i sí que al final, un cop fet aquest primer taller de treball de valor compartit, identificarem aquelles empreses amb més interès o amb més capacitat per participar en aquest procés d'acompanyament en la mesura, per tal que facin el primer taller de treball, participin al procés de compleció de les eines, al segon taller de treball i també puguin acabar aquest projecte com a finishes, com a comments. Per tant, per fer la inscripció, tant el projecte de valor compartit com de mesura, una mica, si voleu vindre al primer taller de valor compartit, però si després us interessa, etcètera, al final tenim fins a finals de setembre per tal de poder-nos inscriure. Això cada clúster us enviarà les comunicacions pertinents per tal que us pugui inscriure, ja sigui a través del web, de comunicacions, newsletter, etcètera, etcètera. I fins a la participació del taller de treball de valor compartit tenim temps per apuntar-vos fins al 30 del 9, però aquest serà el següent punt de contacte amb el marc del projecte. On a partir d'aquí ja començarem la feina intensiva de tant la part d'oportunitats de valor compartit com la part de mesura. Per tant, deixant aquesta... l'últim punt que volíem tractar és una mica les preguntes freqüents. Crec que ja les hem adreçat bastant. En tot cas, jo crec que més val primer... M'agradaria primer obrir el torn de preguntes. I un cop acabada aquesta exposició, que no sé si m'he allargat, una mica m'he allargat, ja m'agradaria obrir el torn de preguntes i m'agradaria aprofitar que tenim, si no m'equivoco, a la Marta Anglada de Ferrer per aquí. No sé, com bé sabreu alguns de vosaltres, Ferrer és una empresa que ja ha iniciat el seu treball amb l'Standard B Corp i ja porta molts mesos treballant en aquesta línia i transformant la seva organització cap a un model, diguéssim, més sostenible i més alineat amb els estàndards B Corp. I no sé si Marta estàs per aquí. Hola, Marta. Hola, Nil, què tal? Què tal? Vale, no sé, m'agradaria aprofitar per preguntar-te una mica, diguéssim, també la vostra experiència amb una mica, diguéssim, tot el que ha sigut el procés de B Corp i també si tens algun consell per a aquelles empreses que es puguin estar interessades en el procés de mesura per tal que també es facin una idea. Al final queda molt bé que ho expliquem nosaltres, però nosaltres, els consultors, té molt més valor com ve d'una altra empresa. Sí, bueno, nosaltres portem més d'un any, portem un any i mig amb aquest procés. Al final també som una empresa molt gran i també com més gran ets, doncs més complexa és el procés. I la veritat és que ha sigut una transformació abismal interna de tot el que hem fet, no? Aleshores, jo porto molts anys en temes de sostenibilitat i realment aquesta certificació m'ha demostrat que va molt més enllà, no? És un exercici molt bo per una empresa per entrar molt a les tripes, no?, de lo que està passant a dins i sobretot per dos coses, diria, per involucrar moltes àrees de la companyia que a vegades, no?, normalment senten que no tenen cap vinculació amb temes de sostenibilitat i per tant aprofites, no?, aquest procés per que cada àrea doncs entengui, no?, la seva implicació i contribució a lo que vol dir, no?, ser una empresa d'impacte positiu, no? Per tant, el fet de que l'eina, a més, està molt ben estructurada, no?, la part de governança, de comunitat, de treballadors, de medi ambient, de clients, fa que, primer, no?, posis en valor moltes coses que fas i que potser no posaves tant en valor ni tenies la seva contribució a la sostenibilitat i t'ajuda a baixar tant en detall, no?, de cada cosa. Tens aquesta política, tens aquesta pràctica, no?, a definir després, doncs, primer, la foto d'on estàs
i també doncs, a definir pla d'acció, no? A curt i mig plaç per saber cap on vols anar, no? I posar-te doncs, mètriques quantitatives, de dir, vale, si faig això amb tot aquest temps, què necessito, quins recursos tinc que posar, què tinc que involucrar i què és el que puc aconseguir. No? I te n'adones a vegades de que coses que et costen molt, al final doncs, contribueixen molt poquet, però són necessàries perquè d'aquí 2 anys no? Puguis contribuir molt més. I després veus la diferència no? entre el que són les accions més de processos, que potser al final són les més senzilles, que el que són els processos més de canvi de model de negoci. No? Aquí són converses molt més profundes, on t'has d'involucrar molt la direcció i és clau. No? Però jo crec que és un exercici superinteressant per a una empresa que vulgui començar aquest camí, que es vulgui transformar i que d'alguna manera vulgui treballar de manera molt transversal a l'empresa. No? Doncs, és un exercici que nosaltres hem col·laborat amb, des d'I+D a marketing, a market access, a compres, a operacions, vull dir, és un exercici molt bo i llavors tu et marques els tempos i et marques allà on et vols centrar, eh? Però sí que baixa molt, molt, molt al detall de tot el que pots anar fent. Per tant, crec que és una oportunitat que teniu no? enorme no? de poder fer això amb l'ajuda de Roots, que són un partner boníssim en aquest procés, que us poden ajudar moltíssim i us animaria doncs, a fer-ho com un exercici intern per aprendre molt i reflexionar molt. No? Crec que aquí fas molta, molta reflexió. Nosaltres ens pensàvem que estàvem superbé i ho estàvem, però que ens faltava molt, molt, molt de camí. No? I durant aquest any i mig, bueno, només us diré que el 2020 hem engegat 24 projectes i el 2020 estem a 31 projectes. No? Tot això com a conseqüència d'aquest exercici. Aleshores, animar-vos perquè està molt i molt bé. No sé si Nil era això el que volies. Sí, sí, no, absolutament. Tenia una última pregunta i és una mica, al final sabem que també les empreses que, o les organitzacions que puguin participar serà un primer punt de contacte amb l'estàndard, un primer punt de contacte al final amb el compartit de sostenibilitat. Comentaves molts temes que són molt rellevants, el tema de que és algo interdepartamental, el tema que és ficar-te molt profund a vegades a la manera de funcionar d'una empresa o a la manera, diguéssim, d'entendre el negoci. Hi hauries algun consell que donis a la persona que potser es vinculi més al projecte a nivell de què haurà de fer internament per tal de poder-ho tirar endavant, per tal de no sentir-se sol, tindre el suport, etcètera, etcètera? Sí, bueno, jo de fet, jo he sigut la persona que ha liderat el projecte, però sola no ho hagués aconseguit. Per tant, important us diria crear un equip de treball que representi cadascuna de les àrees temàtiques que contempla l'eina, és a dir, doncs, algú de, per la part de governança, algú de, per la part de clients, de compres, és a dir, muntar un equip interdisciplinari no? que cada responsable doncs, pivoti o lideri una mica la seva àrea. I a partir d'aquí, doncs, conjuntament, definir els projectes no? que, amb els quals us voleu enfocar i, sobretot, doncs, necessari doncs, el suport de la direcció no? i la implicació en aquest procés, de tenir la direcció com a sponsor no? una mica del projecte per apoyar, perquè al final és un procés molt profund no? en alguns casos. No es tracta només de ara m'haig d'assegurar que el contracte de l'electricitat sigui renovable. Això és el més fàcil, no? Però hi ha els processos que ens fan pensar no? quin tipus de model de negoci tenim, cap on podem anar, si volem anar cap allà o no, o potser hi volem anar d'aquí 5 anys i per tant em centro en una altra part. No? Doncs és important tenir un espai també on te poder anar traslladant l'abans del projecte, no? anar tenint el suport, però sobretot això és un equip que jo crec que no tindrà èxit si només ho formen part persones d'un únic departament. Crec que han de formar-ho part persones de diversos departaments que ajudin no, en aquesta reflexió interna de l'empresa. Perfecte. Doncs moltíssimes gràcies, Marta, pels teus inputs. Al final, una mica, i com bé comentava la Marta i com bé comentàvem abans, al final això que estem fent és una primera passa cap a aquest tot procés. Per tant, no us volem agobiar en aquest sentit, sinó començarem a fer un primer procés de mesura per començar a identificar millores, començar a veure cap on podeu anar. Però com veieu i com explicava la Marta, al final és un procés de llarg termini. Al final és un procés que començarem ara, però tindrem moltes oportunitats d'explorar. Com a output tant del procés d'oportunitats com del procés de mesura, identificarem moltes millores que podem fer en la nostra organització. I és clau que primer, que puguem tindre aquesta visió transversal, que no només tocarem l'àrea de medi ambient, no només tocarem l'àrea de proveïdors, sinó que serà transversal. I per tant serà una primera passa per començar a integrar la sostenibilitat, per començar a desenvolupar-ho,
que us podreu al final involucrar fins on creieu convenient. Al final, l'únic que demanem al primer grup de treball és que veniu participant de les sessions, i a la segona part és que participeu, que el vot de treball de mesura, que veieu si que participeu a l'organització de capacitació, que ompliu les eines, que diguéssiu que sigueu proactius davant d'això i com a resultat tindreu tota aquesta identificació de millores, potser projectes implementats, etc. Però és una primera passa de mesura, identificació de com continuar. Per tant, ara ja sí que ens queden uns 15 minuts, ja sí que m'agradaria obrir una mica el debat a tothom, una mica, no sé si algú té preguntes que vagi aixecant la mà, i si no, també directament al final, com preferiu. Si algú té alguna pregunta i vol fer-la, doncs aquí baix a la dreta on posa reacciones o reactions, si ho teniu en anglès, doncs ja levantar la mano, ja us podeu apretar aquí i us anirem donant pas per ordre. Ja tenim una primera mà. Farnés, Nil, tu mateix vas, diguéssim... Sí, però veig que Milà Fernández, que tens la mà aixecada, per tant, si vols obrir el micro i la teva pregunta. Mira, la meva pregunta és, nosaltres som un centre especial de treball sense ànim de lucre. Llavors, bueno, he entès que no podríem arribar a la certificació. La pregunta és, podem fer tot el procés, que és, suposo que sí, però arribat el moment de la certificació, quina alternativa tenim? Correcte, Milà. Al final, quan parlem, primer és molt clar que diguem, el primer bloc de treball és d'oportunitats, aquest no hi ha cap, al final és un treball més estratègic, al final podreu participar tots. Quan parlem del bloc de mesura, aquí la certificació B Corp, l'únic límit que ens dona és que no, només és per certificar-se per empreses for profit, ja que són aquelles que en teoria la certificació va néixer una mica per canviar la mentalitat. Això no treu que, com molt bé deies tu, tota la tipologia d'empreses i organitzacions poden utilitzar l'eina. Per tant, el valor de fer el procés de diagnòstic, el valor de fer el procés de mesura, el valor d'identificar millores, és a dir, tot el que es basa en el projecte en si, tot això ho podreu utilitzar. No obstant, no podreu arribar a certificar-vos i ara mateix l'estàndard B Corp no ofereix una alternativa de certificació per a empreses non-for-profit. No obstant, tot el que és l'ús de l'eina, millores, etc., tot això ho podreu utilitzar. Nosaltres treballem amb diferents organitzacions que no s'han pogut certificar i han utilitzat les eines per tal de treballar la sostenibilitat i treballar la generació de valor compartit i fer els seus plans d'acció, etc. Per tant, serà un input més per vosaltres a l'hora d'idear aquest camí cap a la transformació sostenible. I una segona pregunta. Això, aquesta certificació, s'assembla al model FQM o és una altra cosa totalment diferent? Ara mateix no estic familiaritzat amb el model FQM, però una mica per a veure si et poso el teu dubte. Al final, quan parla de B Corp ens avalua tota l'empresa. És a dir, no només ens avalua un procés, ja sigui, per exemple, el nostre procés d'atenció al client o el nostre procés d'atenció als treballadors o el nostre, diguéssim, com gestionem els proveïdors. No ens avalua parts específiques del negoci, sinó que ens avalua l'empresa com un tot. Ens va des de l'activitat que fem i quin impacte té aquesta activitat fins a com gestionem les nostres operacions, és a dir, com gestionem la relació amb els treballadors, proveïdors, comunitat, etc. Com gestionem la cadena de valor, la nostra acció comunitària. Per tant, ens dona aquesta visió holística de com tota l'empresa en si genera un impacte social o mediambiental. Perdona que no estic familiaritzat amb el model aquest, no sé si té resposta bé la pregunta. Ah, és temes de qualitat a l'FQM. Vale, doncs. Sí. No, és més ampli en aquest cas. És més ampli. És molt més ampli. No només es parla de... Sí que avalua temes de qualitat, sobretot en temes de clients, però ens avalua molt més, ens parla de temes mediambientals, ens parla de temes de diversitat, d'equitat, ens parla de temes d'impacte econòmic en la comunitat local, cadena de subministrament, ens parla de com gestionem els treballadors, a nivell de governança també, és a dir, si tenim codis ètics, si els sistemes financers els tenim ben gestionats, etc. Val. Perfecte. Vale, doncs veig que tenim una altra mà aixecada, el Javier de Newborn Solutions, per tant, si vols ja... Vale, perfecte. Sí, bon dia a tothom i gràcies per la presentació del programa, que ha estat molt clara, eh? Felicitats. La meva pregunta és, nosaltres com a startup, que estem relativament lluny del mercat, no? Que queden un parell d'anys, tot i ser una empresa for profit, el tema de for profit queda una mica lluny i hi ha àrees que encara no hem desenvolupat, evidentment, el tema de clients o... Doncs ens queda lluny i no s'han desenvolupat encara. El programa B Corp entenc que és ampli en quant que incorpora totes les facetes d'una empresa,
però em preocupa si donada aquest estat de desenvolupament nostre, si som elegibles pel segon bloc de treball, diguéssim, no? En quant que potser hi ha coses que no podem avançar. Absolutament. Javier, gràcies per la pregunta. Al final, és molt clau el que comentes, perquè una de les coses bones que té l'estàndard és que és molt flexible. És a dir, una empresa, com bé comentava la Marta ara de Ferrer, té un estàndard molt més dens i molt més complex que la Marta molt bé ho sabrà, que no pas una empresa molt més petita, en aquest cas com la vostra, que és una startup. Per tant, les preguntes que us plantejarà a vosaltres seran primer més reduïdes i després seran més específiques en el vostre cas. I després, per exemple, en el cas que sigueu una startup, no és el vostre cas, però en el cas que sigueu només dos fundadors, no teniu treballadors, doncs quan ho indiqueu a l'eina, l'eina a l'àrea de treballadors ja us l'eliminarà perquè en aquest sentit no teniu res a respondre i redistribuirà els punts entre les altres parts. L'àrea de clients, si és com en aquest cas, també us moldejarà les preguntes per tal que sigui de valor per vosaltres. Per tant, no hi ha cap limitació en l'ús de l'eina en si. L'única limitació que existeix de l'estàndard és això, que la certificació és només per empreses for profit, però com que no és l'objecte d'aquest projecte no hi ha cap problema. Tothom podeu entrar a utilitzar les eines, si us adaptaran a la vostra situació. Inclús amb altres projectes ens passava, que no és el vostre cas, però hi havia alguna entitat que, degut al tema de la Covid, estava en complet procés de transformació. Va participar igualment, va ajustar una mica, sí que va tindre que ajustar algunes coses, però va poder utilitzar les eines, més amb una visió tant de present i futur. Per tant, no només us servirà al final per fer aquest diagnòstic, que al final també s'ajustarà molt més a la situació actual, sinó al final el gran valor de Bicorp és que tindreu una àmplia bateria de pràctiques, bones pràctiques, processos, KPIs, millores, per tal de començar a mesurar la vostra generació de valor social i ambiental i identificar millores. Per tant, totalment moldejable. I un altre tema que és important és que les eines són totalment gratuïtes, és a dir, ara i després. Per tant, ara podreu fer el diagnòstic, podreu fer la situació actual i podreu continuar desenvolupant, però aquesta eina ens requereix que cada any anem actualitzant, si volem, però és a dir, cada any ens permet actualitzar l'avaluació i ens permet anar evolucionant a mesura que la nostra empresa va evolucionant. Per tant, participar en aquest programa com una primera punt de contacte amb la mesura per identificar millores és un molt bon primer pas per tal de començar amb aquesta mesura i ja tindre-la integrada a mesura que el nostre negoci, la nostra empresa, vagi desenvolupant i vagi creixent. Llavors, tens una certificació per un estat de desenvolupament i a mesura que vas avançant has d'anar actualitzant, no? el sistema per mantenir aquest certificat, diguéssim. És a dir, perfecte. Hi ha una cosa que volem diferenciar, que és la certificació de la gestió. Nosaltres en aquest programa treballarem l'eina com a eina de gestió. Per fer-ho, no obtindrem cap certificació. És a dir, nosaltres omplirem el diagnòstic, tindrem una puntuació, etcètera, etcètera. Però amb això no sabem certificar en res. Si en el cas de que, m'imagino, feu l'avaluació, teniu el mínim per certificar-ne són 80 punts, en traieu 130, m'imagino, que és molt difícil, però en traieu 130 i dieu, ens volem certificar, aleshores aquí hi haureu de veure la vostra situació, perquè, per exemple, aquí sí que és més específica una certificació per a empreses que tenen menys d'un any de creació, hi ha una tipologia de certificació que és B Corp Pending, hi ha diversos temes, però no ens ha de preocupar ara perquè no és l'objectiu del projecte. És a dir, al final ja veureu, és fer el diagnòstic, veure la puntuació que tenim, veure les millores que identifiquem, i ja en un futur, després com a continuïtat, si veieu que us voleu certificar, ja ho treballarem, ja veiem les opcions que tenim disponibles. Ara no ens ha de preocupar això, ara l'objectiu és veure que puguem utilitzar l'eina, que la podrem utilitzar, i quins usos li podrem donar, que això és una mica al centre de l'objectiu del projecte. Nil, deixa'm afegir només ratificar el que dèieu, que no és l'objectiu la certificació, per tant, traiem-nos-ho del cap. L'objectiu és millorar la nostra estratègia a nivell de sostenibilitat i després també donar tot un seguit de pautes als clústers perquè puguin anar treballant. És que sigui un punt i seguit en el camí de la sostenibilitat. Que també donem eines al clúster perquè després puguem desplegar activitats, jornades, grups de treball relacionats amb allò que es necessita en base a un anàlisi fet prèviament. Ho dic per clarificar, que a vegades és una mica confós. Ja està. Absolutament. Moltes gràcies, Pau. Només per afegir l'últim punt, quan al final, com bé deia el Pau, no és l'objectiu, però això no treu que si alguna empresa acaba el procés, veu que té 90 punts i es vol certificar, no us preocupeu que ja us direm com heu de fer, quin suport també podeu necessitar, etcètera, etcètera. Per tant, no és que ho prohibim, és que no volem generar aquestes falses expectatives de que un output del projecte serà certificat.
Correcte. Vale, perfecte, següent matxacada. Jordi, de... no veig el nom complet, Jordi Codina, si vols ja també obrir el micro i preguntar. Sí, bon dia, sóc Jordi Codina de l'entitat Osonament, som una entitat del tercer sector, que també tenim un centre especial de treball com la Mila. Estem molt interessats en tota l'estratègia de valor compartit. De fet, l'entitat doncs, ja està treballant des de fa uns anys, ha fet passos en aquesta direcció de balanç social, de responsabilitat social, etc. Tot i que, per tant, ens interessa moltíssim poder accedir en aquest projecte i a poder diguéssim, ampliar coneixement i compartir coneixement moltíssim. Però sí que no és menor aquest tema de que, tot i que no estem parlant de certificació, en puguem parlar, pugui sortir aquest tema. I perquè les entitats del tercer sector també participem en concursos públics, en concursos, que poden ser contractes reservats o no, però participem en concursos que sovint tenen unes clàusules, unes puntuacions que valoren aspectes ambientals i socials. Llavors, si d'alguna manera una entitat està alineada i està seguint una estratègia de valor compartit, però no pot certificar-ho davant d'un concurs, això, en certa manera, limita i condiciona moltíssim. No? Pot ser un fet que dius, llavors què? A banda del valor compartit, he d'anar a implantar un ISO 14001. Nosaltres voldríem evitar-ho perquè ens agrada molt més i estem molt més alineats amb l'estratègia de valor compartit. Però ens genera aquests dubtes davant, sobretot, de concursos a l'administració pública. Correcte. Vale. Moltes gràcies, Jordi, per la teva pregunta. Al final és molt, molt encertat el que comentes. Ficaré una mica de context. Al final hi ha una raó perquè B Corp no certifiqui empreses que no siguin for profit en si. És perquè al final quan va néixer amb aquest objectiu de canviar, diguéssim, el món de negocis més tradicional al món for profit. Aleshores, això, com molt bé comentes, és una barrera, ja que hi ha moltes empreses que també voleu seguir aquesta estratègia de generació de valor compartit i no podeu accedir a aquesta certificació. No obstant, el valor que traureu del projecte, al final, com bé comentava, com bé ja has dit, al final és aquesta gestió, que utilitza aquestes eines de gestió, però no només és això. Al final, nosaltres, el projecte no està tan basat en poder arribar a tenir aquesta certificació, poder arribar a tenir aquest procés, sinó amb el procés d'identificació de millores. I en aquest mateix procés d'identificació de millores, segurament ja com a output ja tindreu molt més clar cap a quins estàndards, cap a quins punts heu d'anar per tal de poder certificar la vostra correcta manera de fer les coses. Per tant, intentant respondre, al final sí que és correcte que és una mica una inconveniència que no es puguin certificar B Corp. Ara mateix no hi ha solució. Sí que s'està treballant perquè en el futur puguin haver-hi solucions amb aquest tema de B Corp, perquè no sou els primers que ho identifiqueu com un repte, però sí que és veritat que tenim aquesta barrera que originalment l'estàndard va ser dissenyat o creat per tal de poder, diguéssim, motivar aquesta transició, diguéssim, en el món més empresarial tradicional. Moltes empreses que sou del tercer sector ja naixeu amb aquest propòsit de canviar la manera de fer les coses, amb aquest propòsit de transformació social, i, per tant, no està tan direccionat. Sí que s'està treballant coses en un futur, ara mateix no existeix res, però sí que comentar-te que, al final, com a output mateix d'aquest projecte, no només de mesura que us servirà al 100% per entendre quin impacte positiu teniu, d'identificar millores, d'identificar comunicació, també us permetrà identificar altres estàndards que poden ajudar a complementar-vos per tal de definir o de defensar exactament, diguéssim, com treballeu vosaltres i d'aquesta manera integrada pel compartit. És una inconveniència, en resum, però sí que també hi haurà altres punts que traureu de valor per tal de poder continuar treballant i demostrar el vostre impacte social que teniu a la societat. Nil, si em permets aquí afegir també un comentari, dir-vos que aquesta eina, com deia el Nil, està pensada i dissenyada per empreses for profit, fins on jo sé, i el Nil això ho coneix molt més. Per tant, jo no diria dissenyada, diria creada. Dissenyada, al final, ho han anat adaptant molt bé perquè tot tipus d'organitzacions pugui fer la mesura i s'adapti molt bé a tot tipus d'organitzacions. Inclús quan us inscriureu a l'eina, els que us inscriviu, ja veureu que us pregunta, ets una empresa for profit, no ets una empresa for profit, quan li dius que quin tipus d'empresa ets, t'avisa, vale, però no podré certificar, però pots utilitzar tota l'eina, inclús t'ajustarà l'eina perquè o te la dissenyarà perquè tu la puguis treure i puguis tindre un ús eficient d'ella. Mm-hmm. Doncs en aquest sentit, que està pensada o es va pensar en el seu moment
perquè això fos així. I fins on jo sé, l'origen és que per solucionar els grans reptes que tenim a nivell social i mediambiental necessitem el món empresarial que s'impliqui. I aquesta era una de les filosofies inicials. Per tant, aquesta ha de ser la idea. És a dir, necessitem per solucionar problemes que el món empresarial, que mou segurament bastants més recursos que ja ho estan fent, que els que ja hi estan sumant, doncs s'impliqui per solucionar aquests temes. Doncs aquesta era la concepció inicial, fins on jo sé, d'aquest punt. Per tant, aquesta és la raó, per afegir el que deia el Nil. Sí, de totes formes, una mica per tancar aquest debat, al final, Jordi, ara mateix no hi ha solució. No puc dir-vos el 23 ja podreu certificar el que sigui, però sé, és a dir, perquè nosaltres tenim molta relació amb Pilat, que és un tema molt recurrent que s'està treballant i que se li buscarà solució en un futur. Per tant, en aquest sentit, que això no és algo estable, sinó que és una certificació que està en continu desenvolupament, en contínua millora i en contínua adaptació per tal de respondre a les necessitats de tot el teixit empresarial. Merci, Nil. Queda superclar. Merci, eh? Perfecte. Moltes gràcies, Jordi. Són les 12:02. Veig que encara queda alguna matxacada. Si algú ha de marxar perquè tenia algun altre tema, etcètera, no us preocupeu. Si us enviarà la presentació, etcètera, nosaltres continuem responent preguntes aquí. Però si heu de marxar pel que sigui, no us preocupeu. Si us arribarà els materials, els vostres cluster managers us enviaran els correus perquè newsletter, webs, el que sigui, perquè us podeu inscriure i us ho facilitaran tot molt perquè sapigueu com és el procés exactament. Però això, que si us heu de marxar, no us preocupeu que us enviarà tot. Per tant, veig que... Només una pregunta, perdona, Nil. Només abans de que marxin, que s'hagin assegurat tothom que està correctament inscrit i que ens han fet arribar l'email, que entenc que és així, però com que hi ha hagut alguna inscripció d'última hora, doncs que estiguin pendents de fer-nos arribar el correu si veieu algú dels participants que no rebeu la informació que el Nil apuntava, ja sigui la presentació o el link. Perfecte, perfecte. Mm. Vale, doncs passem a la següent pregunta, Elisabet. Hola. A ver, nosotros somos una startup, pero sí que llevamos 2 años o así, y hace ya unos meses que estamos como con el run de deberíamos hacer algo sobre los Sustainable Development Goals, ver dónde estamos y tal. Y somos una empresa self-managing, entonces en realidad probablemente hay muchas cosas en las que seamos excelentes. Quiero decir, gobernanza, transparencia, sueldos justos, bla, bla, todo eso. Pero me parece muy atractivo esto porque veo que será como un proceso de llevarnos de la mano en hacer todo este diagnóstico y me interesa mucho. Y ver en dónde podemos mejorar. Entonces, la pregunta que tengo es, ¿podrá ser en inglés? Al menos todo lo que es la documentación que trabajemos y tal, porque si yo a lo mejor me voy a montar una task force pequeñita interna, pero son compañeros que no hablan ni castellano ni catalán. Entonces... La documentación en un principio está en catalán. De todas formas, podemos... Los originales me imagino que son en inglés, ¿no? O sea que, claro, si los has adaptado, igual son diferentes. No, a ver, lo que será de uso es que al final la herramienta la podréis tener en inglés. Esto, vale. Seguro. Es decir, todas las herramientas las podéis tener en inglés. Todo este uso lo podréis tener en inglés. Lo único que sí que las sesiones son en catalán o en castellano. Y los documentos esto sí, que... pero a las sesiones vendré yo, pero el trabajo que hacemos in-house, digamos... Ah, no, no, esto absolutamente. Sería la idea, incluso, poderlo trabajar en inglés nosotros en casa, digamos. Correcto, es decir, todas las herramientas las tendréis en inglés, esto lo podéis gestionar vosotros. Y a ver, es muy sencillo, es decir, al final cuando creas tu perfil ya te dice qué idioma lo puedes poner en inglés. Y si nos pasáis las dudas, si tu equipo tiene dudas, ¿no? Cuando sea el proceso nos las pasa, le responderemos en inglés, en esto no hay ningún problema. Pero el proceso en sí, debido a que es algo que está impulsado por Acció y por las clases de aquí, será catalano o castellano, dependiendo de los conocimientos lingüísticos de los participantes. Ningún problema. Gracias. Perfecto. Vale. Veig que Irupe, que tens la machacada. Sí, hola, buenos días. Buenos días. Yo, al igual que la compañera anterior, lo único que os quería era comentar que, de hecho, ya lo habíamos tocado en algún previo, que si nos hacéis, primero felicitaros, está muy bien llevada la presentación, realmente es muy clara, es muy concisa,
y quizás si nos facilitáis el original, el PowerPoint original, yo con gusto me ofrezco a traducirlo, porque en mi caso también es lo mismo. Para poder implicar a los seniors necesitamos que sean capaces de entender todo el proyecto en inglés. Uh-huh. Entonces, Marta, pues si me quieres hacer llegar, yo con gusto lo traduzco y lo compartimos luego con el resto del equipo. Mira, este tema de lingüística no lo habíamos barajado. Viendo que hay diferentes necesidades, una vez empecemos más el proyecto en profundo, también lo que podemos hacer es evaluar las de los participantes que tenéis, evaluar vuestras necesidades lingüísticas y a partir de aquí intentarnos adaptarnos al máximo. No queremos que sea una barrera para vuestra participación, por lo tanto, si estáis interesados o interesadas, no os preocupéis. Se buscará la manera, es decir, tanto las herramientas están en inglés, todo el trabajo in-house lo podréis hacer en inglés, y todo lo que sea presentaciones externas, buscaremos la manera de poder adaptarnos, de poder solucionar estas barreras idiomáticas. Por tanto, el mensaje sería que no os preocupéis. Perfecto, gracias, Neil. Perfecto, pues no hay, creo que no hay ninguna mano más. Ya es última oportunidad. Ya está. Vale, pues nada, pues ya yo creo que ya podemos ir cerrando la sesión. Antes de pasar la palabra a Melqui y Marta para que puedan hacer el cierre por cada clúster, bueno, más que nada por parte de R4S, dar las gracias a todos los que habéis venido y os habéis interesado por vuestras preguntas, por vuestro tiempo. Otra vez, toda la documentación será compartida, esto no os preocupéis. Entonces, y por último, animaros a que participéis o que participeu tant en el projecte d'oportunitats com en el de mesura. Al final, tindreu totes les comunicacions, tindreu tota la informació per poder-vos apuntar i per poder participar. El d'oportunitats, com hem comentat, és sectorial, grupal, més obert. Al final haureu de vindre a participar i xerrar, diguéssim, i vindre a parlar i a explicar les vostres preocupacions. El de mesura sí que demanem una mica més d'implicació, però que estareu tot el rato acompanyats i donats de la mà. Per tant, en aquest sentit, també donar moltes gràcies tant al clúster de Catalunya Beyond Health Tech, al clúster de Salut Mental, per l'oportunitat per poder tirar aquest projecte endavant, i sobretot Acció, per tal d'impulsar aquesta línia de treball entre els clústers i l'ecosistema català, per tant, d'empreses i res, més que res, ja passar-li la paraula, no sé si el Melqui i la Marta, perquè puguin fer el tancament, i això, moltes gràcies. Molt bé. Mil gràcies, Nil. Marta, et sembla? Començo jo i després ja tanques tu. Molt ràpidament, serà un minutet només. El primer, no? Segurament molts de vosaltres esteu pensant que teniu molta informació ara mateix al cap, coses que són noves, no us espanteu, això no és el primer missatge. Estem aquí, heu de digerir aquesta informació i esteu aquí disponibles, nosaltres, els dos clústers, l'equip d'Acció i l'equip de Roots, per ajudar-vos a resoldre-vos qualsevol dubte en qualsevol moment de les properes setmanes. ¿Vale? Vull dir que amb això, calma i tranquil·litat i serenor. Segon, potser algú, al ser una temàtica nova, li ha sortit una miqueta una por, una por escènica o una, no? El miedo a lo desconocido. No? Jo crec que és bo i no passa res. I crec que hem d'aconseguir, o el repte que tenim aquí, és aconseguir que a través d'aquesta por, doncs, a intentar transformar el coneixement, el desconeixement, que és una feblesa, en una fortalesa de l'entitat a nivell estratègic. No? Penso que aquest és una miqueta l'objectiu que hem de perseguir entre tots. No? Dos cosetes últimes. No? La primera, penso que no es tracta de que tots anem des del punt A fins a la Z, però es tracta de que tots fem algun passit endavant. Els que estan a la A que passin a la B, els que estan a la D que passin a la E, i els que estan a la W doncs que passin a la Z. No? És a dir, que tothom avanci una miqueta, sigui el punt on estigui de partida ara mateix en temes de sostenibilitat. I per últim, a nivell més operatiu, el tema de les inscripcions, que s'ha comentat abans, des dels clústers, evidentment, apostem perquè participeu en tot el programa. L'objectiu no és que tots arribeu fins al final, però sí que ens agradaria que mentalment tots us afegíssiu a participar en tot el programa, de manera que la inscripció serà per tot el programa. D'acord? Els socis pels dos clústers serà una inscripció gratuïta que donarà accés a tot el programa sencer. La primera fase que ha explicat el Nil, tot el tema d'oportunitats de negoci a nivell sectorial i també tota la segona part del tema més individual de mesura d'indicadors. Per a entitats o empreses que no sigueu socis de cap dels dos clústers, doncs només tindreu dret a participar a la fase 1 més sectorial de reptes d'oportunitats de sector amb un petit cost que se us indicarà més endavant. A nivell de comunicació, en els propers dies, des de cadascun dels dos clústers, us enviarem una comunicació amb el link per inscriure-us a través de cadascuna de les webs o de les plataformes que fem servir cada clúster.
Per part meva, res més. Nil, moltíssimes gràcies a tot l'equip i deixo la paraula a la Marta perquè tanqui. Vale. Moltes gràcies, Melqui. Em sentiu? Sí? Sí. Bueno, primer de tot, felicitar igualment, eh? Felicitar tant Acció per la iniciativa, per la promoció, jo crec, en els clústers de salut, que potser des d'un punt de vista de valor compartit és una opció molt clara, no? Perquè ja esdevenen el retorn, aquest retorn a la societat, a l'usuari o al pacient. Llavors, aquí és un doble repte. Com jo crec, com bé deia el Melqui, aquest avançar individual, no? Aquests petits passets de tots, siguin empreses amb ànim de lucre o siguin entitats que volen aprofundir en les eines, en la gestió i en aquest centrar-se, creiem que és molt interessant, que és molt encoratjador, que és una iniciativa única, ara mateix i pionera, que juntarà doncs, empreses tant del sector salut mental, envelliment, neurociències, com tota la part de farma i tota la part de medtech que sumem entre els dos clústers i que això també ens pot enriquir a nivell de generar aquests darrers projectes, no? Que han de sortir el més transversals possibles. I també ens ajudarà, jo crec, que des d'un punt de vista més sectorial, a poder, diguéssim, conèixer no solament aquells reptes nichos, sinó poder, diguéssim, treballar transversalment aquest coneixement, aquesta intel·ligència de mercat que entre tots agrupem, no? Dit això, jo crec que el Melqui ha explicat superbé com seguirà el programa. Us enviarem aquestes notificacions perquè pugueu inscriure-us, animar-vos a tots que us feu a tot el programa i que porteu i alhora incorporeu eines de gestió que us poden servir en la vostra avançar cap a aquest assoliment de la sostenibilitat amb una mètrica ODS, que creiem que és molt interessant. I moltíssimes gràcies a tots per participar, per col·laborar i per creure tant en el projecte com en l'ecosistema clúster. Perfecte. Adéu a tots, gràcies. Moltes gràcies. Adéu a tots. Adéu, gràcies. Adéu.